La propera cançó és una cançó del segle XVIII, l'autor és anònim, i forma part d'una col·lecció de cançons i històries de bandolers. Aquesta cançó tracta d'un vailet eixerit i presumit, ja de petit li agradava calçar espardenya blanca al peu i mocador de falsia. Aquest noi, de més jove, ja de més gran, un dia que tornava al mercat de Vic, es parà a Calldetenes i a Calldetenes, abeurant el seu cavall, va conèixer una noia molt vella que va quedar profundament enamorat. Els dos van quedar molt enamorats l'un de l'altre i es prometeren amor fidel. El noi li assegurava que tornaria el dia que hagués fet una fortuna per poder-se casar. I amb llàgrimes als ulls i donant-se les mans, s'acomiadaren els dos i ella li deia adéu, clarit morenet, i ell contestava adéu, estrella del dia. Bé, va escollir un camí molt ràpid però a la vegada equivocat. Va començar a robar, es afegir una colla de bandolers i convertir el robar en la professió de cada dia. Robar un traginer que tornava de la fira, li va prendre tots els diners, fins i tot la mostra que duia. Quan hagué fet més diners, fins i tot va robar una nina assegurant-li en falsetat que s'hi casaria. Però finalment, clar, aquestes coses no se solen acabar gaire bé, la justícia el prengué i el traslladà a una presó fosca. El condemnà a mort i abans de la seva execució, sempre per la seva ment, cada vegada se li repetia la seva ment el moment d'acomiadar-se, aquell moment tan dolç. Adéu, clavell morenet, i ell, adéu, estrella del dia. Adéu, clavell morenet, adéu, estrella del dia. Bé, aquesta història podria haver estat així o no, però així és. Tenim ganes i la devolució de cantar-la. Moltes gràcies. S'ha posat a robar oficina.